Ahir es va celebrar amb èxit el Dia Internacional contra el Càncer de Mama, que pretén sensibilitzar i informar tota la població sobre aquesta malaltia. Durant tota la jornada van tenir lloc a Gavà actes com taules informatives i campanyes de recaptació de fons, però el més simbòlic es va fer a última hora davant de la Casa Gran. I és que aquest edifici es va il·luminar durant dues hores de color de rosa que s'identifica amb el càncer de mama. L'acte també va servir per fer una valoració de la jornada. Amb motiu de la commemoració del Dia Internacional contra el Càncer de Mama, la Casa Gran es va il·luminar de rosa per transmetre no només el compromís de Gavà amb la lluita contra la malaltia, sinó també un missatge d'esperança per qui la pateix. La ciutat se sumava així a la campanya que l'Associació Espanyola contra el Càncer ha desenvolupat a tot l'estat. Alguns dels edificis més emblemàtics de moltíssimes ciutats es van tenyir, doncs, de rosa. Era el punt culminant d'una jornada que ha tingut una molt bona resposta per part de la ciutadania. La gent està bastant, amb aquest càncer està bastant mentalitzada. Està bastant mentalitzada. A veure, el que nosaltres pretenem és, amb tota la propaganda que donem i tota la publicació que es fa, doncs que la gent es faci revisions, sobre conscienciar que la dona doncs, es cuidi, però que encara es cuidi més. En qualsevol moment de la vida de qualsevol dona doncs, ens pot afectar. I també la valentia i el treball doncs, de l'associació local de demostrar que es pot lluitar contra la malaltia i es pot sobreviure a la mateixa. No? A més, també l'esforç que dediquen doncs, per la investigació i continuar doncs, trobant solucions a tots els casos. Aquest va ser un dels actes que la Junta Local de l'Associació Espanyola contra el Càncer va organitzar en el marc del Dia Internacional. Una de les seves integrants, que ha patit un càncer de mama, va agrair la col·laboració i el recolzament d'institucions, entitats i ciutadania. Des de l'associació ens han portat uns rellotges com a donatiu, 100 rellotges, els han vengut tots molt bé. Ha sigut un dia perfecte, estem supercontentes i donem les gràcies a tot Gavà per la seva col·laboració. Els objectius de la campanya han estat conscienciar de la importància del diagnòstic precoç en aquest tipus de càncer, la seva incidència, el grau de superació, els avenços en investigació i tractaments i els serveis que ofereixen les associacions contra el càncer. Tothom ha de prendre consciència que si s'agafa temps, aquesta malaltia es pot curar.